us presentem el concurs Inventem. Per participar-hi, heu de portar idees noves o idees que millorin el nostre entorn i la nostra qualitat de vida. L'objectiu és acostumar-nos a aplicar metodologia i recursos per innovar a tot hora i a totes les edats. El mètode es basa en el que proposa la Universitat Hebrea de Jerusalem, que fa un plantejament integral de la innovació. Es tracta de millorar, modificar o eliminar alguns dels components del producte o servei. 1. Per unificació. 2. Per multiplicació. 3. Per divisió. 4. Per remoció o resta. 5. Per canvi d'atributs. Us animeu a presentar-hi la vostra idea? Consulteu al Graells blog www.graells.cat els detalls del concurs i entreu la vostra idea a la plataforma de votació que trobareu a www.inventem.cat. Voteu per les altres idees que més us agradin i espereu el resultat de les votacions més la tria que faran els organitzadors entre les 5 propostes d'innovació de productes i les 5 d'innovació de serveis. Les dues idees guanyadores obtindran un joc Inventum de regal i totes les persones que proposin idees rebran un detall digital al seu correu electrònic. Inventem i que tingueu sort!